podré baixar pel tobogan quan arribem al parc? Esclar, Teo. Hi podràs pujar als gronxadors i jugar amb la sorra. És per això que anem al parc. Jo també vull baixar pel tobogan. No, Pau, tu ets massa petit per baixar pel tobogan. És només pels nens grans. Jo ja sóc gran. Tots dos hi podreu baixar, entesos? Primer hem de travessar el carrer. Fixeu-vos bé en el semàfor pels vianants. Quan es posa verd, vol dir que els cotxes tenen vermell i que nosaltres podem travessar sense perill. No us deixeu anar de la mà. Ara ja podem passar, mare. Els cotxes són perillosos, oi, mare? El que és molt més perillós és no respectar els senyals de trànsit. Mira, mare, ja som al parc. Que divertit, quants nens que hi juguen. Va, fem una cursa a veure qui arriba primer al tobogan. D'acord. Va, Pau, el que guanyi baixarà primer pel tobogan. Va, mare, tu dones l'ordre de sortida. Preparats? Llestos? Ja! Va, tortuga, has de córrer més. Ara em toca a mi. Ei, nena, això no s'hi val, i era jo. T'has de posar la cua, ara em toca a mi. Mare, mira què fa, els ha passat al davant. T'has de posar la cua, Pau. Ara els toca aquests nens. Han arribat abans. Perdona'm, jo m'ho espero, mare. Així m'agrada. T'espero dalt de tot, Pau. Així podreu baixar a l'hora. Ara sí que et toca a tu. Va, fill, puja a poc i amb compte. Vinga, Pau, agafa't fort que farem el tren. El tren! Que divertit, tornem-hi a pujar, Teo. Els gronxadors. I jo què? Va, de pressa, agafa aquest. Sí. Vols que t'ajudi? No, no cal, ja puc tot sol, mare. Va, a veure qui es gronxa més amunt. Mare, no puc, ajuda'm. No pateixis, si vols et dono una empanteta. Sí, però ben forta. Vull arribar ben amunt, com en Teo. Mira, Pau, sóc un ocell. Més amunt, mare, més amunt. Mira, sóc un avió. Aneu en compte, agafeu-vos fort, que no caigueu. Fem una muntanya ben alta. Sí, però necessitarem molta sorra. Que t'agafo, Pau. No m'atrapes, segur que no m'atraparàs. Ai, mira què has fet. Va, no ploris, no ploris. Ens has desfet la nostra muntanya. I ens ha costat moltíssim de fer. Pau, què t'ha passat? Que has caigut? Ha caigut per culpa de la muntanya de sorra. Ha sigut culpa seva per no mirar per on va. Va, no us baralleu, jugueu tots quatre. No podem jugar, ens ha desfet la muntanya. Per què no fem un castell de sorra? El podem fer entre tots? D'acord, sí, un castell. Teo, omple la galleda de sorra. I què faig jo? Mare? Tu podries portar pedretes per decorar el castell. A veure si en trobes. Aviat semblarà un castell de debò, oi? Ostres, que bé que ens ha quedat! Sí, gràcies a les meves pedretes. Preciós, voleu berenar una mica? Segur que ja teniu gana. Va, som-hi. No, mare, i si ve algú i ens destrossa el castell? No pateixis, nosaltres el vigilarem, d'acord? Adéu-siau i gràcies per jugar amb nosaltres. Pau, ets un despistat, has tornat a caure a la sorra. Perdoneu. Quanta sorra. A l'altra sabata també n'hi ha. Esclar, ja m'ho penso. I has caigut 2 vegades. Teo, renta't bé les mans. Sí, mare, ja ho faig. Teo, para d'una vegada, que no ho veus que quedaràs tot xop. Va, vine cap aquí. Què, berenem, mare? Jo tinc molta gana. Què? Doncs seu aquí. Va, Que bo. teniu. Gràcies. Mira els ocellets, mare. Em sembla que també tenen gana. Els puc donar una miqueta de pa? Sí, però només una mica. Quants ocells que hi ha. Jo també els vull donar pa. Teniu. Pau, però què fas? Els has de donar molletes només, no pas tot l'entrepà. És que tenen molta gana, mare. Té, però aquest no és pels ocells. Te l'has de menjar tu. Saps què he pensat, mare? Que quan tornem a venir al parc portaré la pilota per jugar amb aquests nens que he conegut i que ja són amics meus. Trobo que és una bona idea. És que és molt divertit tenir molts amics. Quan més serem, més riurem. Sí, riurem. Jo també vull tenir molts amics com en Teo. Hola, petitó, que vols ser amic meu? És el nostre amic, li agrada
Us agradaria tenir un gos? En Teo, sí? Al pròxim episodi, en Pau i ell aniran amb el seu pare a la botiga a comprar un cadallet. O sigui que ben aviat la família d'en Teo tindrà un nou membre, el Puc. Veniu amb nosaltres a la botiga d'animals i coneixereu aquest cadallet tan juganer.